Hola, soc la Raquel i us presento Hype. És un joc molt ràpid, és d'estratègia, semblant als escacs, però no lineal, i no requereix res de preparació i les partides duren molt poquet. Hola, jo sóc el Cristian i us presento aquest joc, Unlock, que és un escape room que és una passada. Vas amb una aplicació que has d'anar introduint codis i claus per anar avançant, i amb cartes has d'anar unint i resolent els enigmes. Molt xulo. Hola, sóc el Dani i us presento el Tuareg. Un joc de taula per dues persones en què sou uns comerciants que aneu intercanviant productes fins que al final el que té més punts de victòria guanya. Hola, bones, jo sóc el Frede. Us presento el joc del Patchwork. Ideal per jugar a dues persones i, com diu el propi joc, és per construir teles. Hola, jo sóc la Chiara i us vinc a presentar el joc de la Isla Prohibida. En aquest joc poden jugar de 2 a 4 persones i és molt interessant i molt xulo perquè no guanya ningú. És a dir, o guanya tothom o perd tothom. Així que a buscar els tresors. Hola, sóc la Montse i us presento el famós joc del Catan en versió cartes, ideal per dues persones i per portar de viatge. Ligerito. Hola, sóc la Carla, us presento el joc del duel. És un joc dinàmic, d'estratègia i sobretot molt xulo per a dues persones. Consisteix en 3 eres, en el qual has d'anar fent estratègia i jugant fins a aconseguir un cúmul de punts. Finalment, teniu aquesta quadrícula per anotar tots els punts. El guanyador és el que aconsegueixi més punts. Hola, jo em dic Albert i us presento el Throw Burrito. És un joc de cartes que consisteix en fer trios de cartes i quan surt la carta de guerra de burritos, tirar el burrito. Algú. Tirar el burrito, tirar el burrito, tirar el burrito, tirar el burrito.